Molt bona tarda. Us donem la benvinguda a una nova sessió del cicle de càpsules de traducció organitzat pel Departament de Traducció, Interpretació i Llengües Aplicades de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya. Avui dedicarem la càpsula a intel·ligència artificial als estudis de traducció i per parlar-ne tenim a Diana González com a convidada i en Hanna Martínez, membre del nostre departament. Abans de cedir-les la paraula, però, voldríem agrair el suport de les entitats següents: IDISC, Tech4Word, PEN Català, EUMO Editorial, l'Institut Ramon Llull, l'Associació Professional de Traductors i Intèrprets de Catalunya, l'Associació de Professorat d'Anglès de Catalunya, l'Associació de Traducció i Adaptació Audiovisual d'Espanya i l'Associació d'Intèrpretes de Conferència d'Espanya. Us recordo que podeu anar deixant comentaris i preguntes al xat i que al final de la conversa traslladarem aquestes preguntes a la nostra convidada. Si ens voleu seguir per les xarxes, el nostre hashtag és ConversaTrad. Sense més preàmbuls, per tant, cedirem la paraula a Hanna Martínez i abans us emplacem a retrobar-nos de nou a la propera càpsula, que serà sobre intel·ligència artificial i ensenyament de llengües, el 29 d'abril a les 7 hores, hora peninsular, conversa entre Maria García i Gemma Delgar, en aquest cas serà en espanyol. Per tant, moltes gràcies a la nostra convidada, a en Hanna, i endavant. Gràcies, Marcos. Doncs molt bona tarda a tothom. És per a mi un plaer estrenar-me a les càpsules de traducció i fer-ho, a més, amb un tema que em preocupa i sobretot que m'ocupa, que és la integració de la intel·ligència artificial als estudis de traducció. I com el tema és molt complex i tenim poc temps, no faig més preàmbuls i començo a parlar amb la Diana González. Diana, tu defenses la integració de la IA a l'aula perquè ens obliguen els temps o perquè creus que l'alumnat aprèn més i millor? Bona vesprada. Abans, un xicotet agraïment a la direcció del departament, a la Caterina Riba, al Marcos Cánovas, organitzadors de les càpsules, i també a tu, Hanna, en aquesta entrevista. Bé, contesta la teva pregunta. Si defense la integració de la IA a l'aula perquè els temps ens obliguen o perquè l'alumnat aprèn més i millor? Jo crec que amb dues coses. Els temps ens obliguen, sense cap mena de dubte. Fa poquet jo estava revisant els nous plans dels estats en la Unió Europea i en altres països per a veure quins eren els esforços que s'estaven fent pel que fa a la introducció o la generació de nous models i l'ús de la intel·ligència artificial. I em vaig topar amb la xifra de 500.000 milions de dòlars d'inversió del govern de Trump als Estats Units per a el que és els models i el desenvolupament de la intel·ligència artificial. Després, més tard, també em vaig topar amb la xifra de 300.000 milions d'euros per part de la Unió Europea per desenvolupar també accions i desenvolupament de la intel·ligència artificial. Perquè us feu una idea, jo he mirat quin és el pressupost de l'educació a l'estat espanyol i és de 65.000 milions d'euros per any. Vull dir que la xifra és realment increïble. Es tracta d'una xifra enorme que ens fa que els temps ens obliguen i que prenguem consciència de que hem d'anar amb el pas del temps. D'una altra banda, la tecnologia sabem que és una aliada també en l'àmbit de l'educació. Aleshores, ja s'estan fent molts estudis que estan deixant molt clar que pot ser una aliada en certs aspectes, però també és veritat que hi ha molts desavantatges i moltes altres qüestions que s'han de tenir en compte. Aleshores,
s'ha de veure ben bé com es fa aquesta integració en l'educació. I a part, jo crec que hi ha una tercera qüestió que també hem de tindre en compte, no és només els temps i també la qüestió de com la tecnologia millora, que sabem que millora l'aprenentatge, és el sector professional de la traducció. Perquè el sector professional de la traducció fa temps ja que està immers en el desenvolupament de la intel·ligència artificial. Primer en els models de traducció automàtica i ara ja més recentment en els models de plans de llengua. Aleshores, clar, les empreses estan adoptant la intel·ligència artificial i nosaltres també hem de reflexionar, hem de trobar un equilibri entre les necessitats del sector de la traducció i allò que ensenyem als nostres alumnes. Aleshores, evidentment, rotundament, sí, és una qüestió fonamental que se'ns planteja i l'alumnat hauria, suposadament, de conèixer allò que trobarà en el seu futur laboral. I en aquest sentit, Diana, quins tipus de reptes creus que poden sorgir quan l'estudiantat fa servir la traducció automàtica i la intel·ligència artificial per a dur a terme les activitats que els proposem? Doncs jo crec que tot ve també donat per la cultura del clic en la que vivim. El repte principal és que l'alumne disposa d'una tecnologia que ells són natius digitals. Aleshores, poden obtindre una traducció, en el cas dels alumnes de traducció, ràpida, amb una qualitat boníssima, en molts casos. Aleshores, confiar massa en el que fa la màquina pot ser el gran repte que tenim nosaltres per davant a l'hora de fer-la servir. Perquè, clar, l'alumne també hem de pensar que es troba aprenent, està insegur en molts casos. Aleshores, pot intentar aprofitar les bones solucions que ofereix la màquina per superar certes carències, i es pot sentir més segur. Aleshores, jo penso que un dels principals problemes és aquesta manca de pensament crític que fa que l'ús de la tecnologia d'una manera tan massiva com fem servir ara, i més els nostres alumnes, la nostra joventut, que la utilitzen per a pràcticament tot, pot crear un problema. I, clar, la intel·ligència artificial al final no hauria de ser un substitut de l'esforç intel·lectual, sinó més un complement, penso jo. I, clar, això no només és un problema per als alumnes, no és un repte per als alumnes a l'hora de fer les activitats, també és un repte per als professors. No ho hem de perdre de vista, perquè com que les fronteres del llenguatge natural i el llenguatge processat per la màquina són cada vegada més difuses, les errades cada vegada són més subtils, són més difícils de detectar. Aleshores, els professors no sempre podem assegurar si l'alumne ha tirat de mà de la solució de la intel·ligència artificial o si finalment ha pogut aprendre amb l'activitat que hem proposat. Aleshores, n'hi ha molts reptes, no? Però el principal que jo me trobé a l'aula és este que he comentat. I de fet, pensant una mica en el professorat, hi ha una certa alarma a l'àmbit educatiu perquè moltes de les tasques que demanaven a l'alumnat avui dia les poden fer, com deies abans, d'una forma bastant eficient amb eines basades en IA i motors de traducció automàtica. En aquest sentit, una de les qüestions que em plantejo és si continua sent pertinent incloure tasques que ja es poden realitzar amb ajuda de la tecnologia. I depenent una mica de la teva resposta, jo a priori contemplo 3 escenaris. Restringir l'ús de les tecnologies per a dur a terme certes activitats, o bé avaluar-les amb major exigència, tenint en compte que els requisits bàsics ja els aconseguiran amb ajuda de la tecnologia, o bé proposar activitats per a les quals la tecnologia sigui insuficient. Sí, aquesta és una qüestió també molt important, clar, perquè
per què demanar als alumnes una tasca que la facin, per exemple, per què demanar-los fer traducció humana quan ja la màquina fa una bona traducció? És la gran pregunta i la pregunta que es fan els nostres alumnes. Clar, el que és molt important així és, pense jo, que s'ha d'establir sobretot quins són els objectius a l'hora de fer servir la tecnologia i quin és el grau de penetració que ha de tenir la tecnologia en la nostra matèria, en els nostres estudis, perquè jo, per exemple, soc partidària d'introduir de manera intensiva i transversal la tecnologia, però això no vol dir que la intel·ligència artificial, així, que ens ha vingut ara i que sembla ser que serà molt important en el futur, i sobretot en el futur professional dels nostres alumnes, haja d'invair absolutament totes les activitats que els alumnes fan. Clar, aleshores hem de trobar un punt d'equilibri. I jo crec que de vegades també del que es tracta és de crear, d'explicar bé les coses. Els professors també crec que tenim l'obligació d'explicar per què fem servir certes eines, per què, quin és el context i el sentit de fer servir la intel·ligència artificial o fer servir o no fer servir les eines. Clar, nosaltres ens trobem en diferents situacions. Un alumne que està començant el grau i que està aprenent a traduir, potser no és la millor idea començar a introduir la intel·ligència artificial el primer dia de classe. Aleshores, l'alumne pot percebre que això no té cap sentit fer una traducció humana perquè li la fa la màquina, però li hem d'explicar el per què. Jo el que em funciona bé o relativament bé és, i que els alumnes em creuen o creuen el que jo els propose, faig una mena de compromís en ells. Ho faig a principi de curs i establim les bases ètiques de l'ús de la tecnologia a l'assignatura. Aleshores, ells, fins i tot ho podem arribar a negociar. Jo explique per a cada activitat per què faig servir la tecnologia, quina tecnologia i per què és important, si puc la connecte amb el món professional de la traducció i el que jo demano és un compromís, que adquirisquen aquest compromís, que pot ser verbal, pot ser escrit, a vegades ells també doncs el signa només el delegat per part de la classe, no el signem tots, i també discutim. És una manera també d'establir unes bases i un compromís i una confiança, que és el que cal al fi. M'agrada molt, no?, aquesta idea de negociar amb l'estudiantat, de trobar solucions conjuntes, no?, i de fer aquests compromisos, perquè de fet, no?, després parlarem un altre cop d'ètica, no?, que és una de les qüestions que també preocupen de la integració de la intel·ligència artificial i sense dubte, no?, aquesta reflexió i aquest compromís o inclús, no?, un codi deontològic, no? Pot ser una de les solucions, no? per trobar compromisos entre professorat i estudiantat i, a més, no? reflectir sobre el que serà després la pràctica professional. Altre tema que volia plantejar-te és el tema de l'avaluació. La pregunta és com ha de canviar el nostre sistema d'avaluació ara que l'alumnat té al seu abast eines d'IA i motors de traducció automàtica. En el cas de la traducció, jo una de les qüestions que plantejo és poder valorar altres aspectes a més del producte final, com pot ser la competència, la competència durant el procés, no? I et poso un exemple. En una assignatura de publicitat i traducció, l'alumnat havia de proposar traduccions per noms de productes i d'eslògans, i els vaig demanar que usessin un chatbot i expliquessin en un fòrum com havien obtingut el resultat que els havia satisfet, no? Una mica el final, no? I tot el que havien fet abans i per què. L'objectiu era que demostressin un ús avançat i crític de la tecnologia i bé, modèstia a part, no? Va ser un exercici que jo considero que va ser molt profitós perquè entre tota la classe que és una mica de nou, no? Aquesta cooperació amb el grup, amb l'alumnat, van anar sorgint consells molt útils per a treure el màxim partit dels chatbots, com poden ser els factors que s'han de tenir en compte per a redactar prompts.
Torno a la pregunta, després de la xapa. Et demanava, no?, com canviar el nostre sistema d'avaluació. Sí, jo crec que l'avaluació com a tal no l'hem de canviar. El que sí que l'hem d'adaptar. Perquè és veritat que no té massa sentit en segons quines activitats fem per introduir la intel·ligència artificial avaluar el producte. Tu comentaves la teva experiència. Jo, la meva experiència, si he fet postedició en els alumnes, no els he avaluat la postedició que han fet, perquè no té cap sentit, perquè per poder avaluar la postedició mitjanament bé, els alumnes haurien d'estar, el posteditor necessita un mes aproximadament de training, de postedició continuada per poder tindre un mínim, diguem, de productivitat i començar a saber posteditar. Aleshores, no podem avaluar el producte, haurem d'avaluar el procés. Va? Aleshores, jo què faig, per exemple, en aquesta activitat que jo prepare per als meus alumnes? Jo no done, diguem, una avaluació directa, sinó un feedback indirecte. És dir que han d'estar atents perquè no deuen sobreposeditar, que és el que se sol fer quan eres un poseditor novato, diguem. Fem molta reflexió, analitzem molt les errades del text, etc. Però ens hem d'enfocar en el procés, com tu bé has dit. Tornant a la teua activitat, que dius que va anar tan bé, funciona molt bé perquè és una dinàmica de grup. Aleshores, estaria molt bé, pense jo, que la mateixa avaluació es quedara dins de la dinàmica. Donar-los als alumnes la capacitat d'avaluar el seu procés, perquè que el professor pugui avaluar el procés de tots els alumnes és bastant complicat. Aleshores, l'alumne, d'una manera senzilla, pot emplenar un qüestionari on diga com creu. Per exemple, també pot avaluar el producte final, també pot avaluar què és el que ha fet la màquina i també pot avaluar les capacitats o aquells diguem, objectius que ens hem proposat, si era, com crec que era el teu cas, l'ús crític, és a dir, he sigut capaç de localitzar els biaixos, per exemple. He sigut capaç de localitzar-los tots o uns quants, o no he sigut capaç, per exemple. També la redacció de prompts. Si això és el que volem avaluar, que ho establim com a objectiu o resultat d'aprenentatge, també podem demanar als alumnes que s'autoavaluen. També podem fer-ho dins del mateix grup, intragrup i intergrups, perquè si és una dinàmica de grups, ells posaran, entre ells explicaran el que han fet i es poden autoavaluar dins del mateix grup. És a dir, se poden fer moltes coses. A mi el que em funciona molt bé també és l'informe. Jo faig una sèrie d'activitats de traducció automàtica, postedició, avaluació automàtica i manual de la traducció. Això ho faig ja a nivells ja en tercer i quart del grau, i els alumnes fan un informe i expliquen com ha estat l'experiència, com ha estat el seu procés. I ho expliquen des de molts punts de vista, des de l'aspecte tècnic, des de l'aspecte també emocional, què és el que han sentit, si els ha agradat, no els ha agradat, perquè hi ha unes qüestions també que s'han de valorar. Hi ha alumnes que diuen que els ha encantat i que pensen que sí, que ho podrien fer en un futur, tot i que editar és una feina dura i feixuga. Altres diuen que no, que tenen clar que no els agrada i que no ho faran. Vull dir que això també ens dona un feedback, l'informe, als professors, que ens serveix per a poder ajustar aquestes activitats i poder avaluar el procés, que és el que ens interessa. No sé si m'estic estenent massa, Hanna. Crec que no, perquè de fet aquesta pregunta també volia... a una conversa informal que vam tenir, vam estar parlant també de rúbriques. No sé si voldries afegir, perquè és molt interessant també aquest sentit. Sí. I crec que pot ser molt útil per algun, no?, de cara al professorat que ens està escoltant. Clar. La creació de rúbriques és una manera més sistematitzada de poder avaluar tot el que fa l'alumne. El que passa que la creació de rúbriques es fa ad hoc per als exercicis, perquè aquests exercicis nosaltres
els professors de traducció no tenim un manual. Jo, per exemple, ho preparo jo tot. No existeix com a tal i ho faig per a l'assignatura i l'especialitat de traducció que calga. Aleshores, això sí que és un instrument molt vàlid i que ja també ofereix o aporta, perdó, la part del professor, de l'avaluació del professor, i és cert que també ha d'estar present, com tu bé dius, el professor també ha de poder avaluar, no? Perquè crec que van per així també les coses, i la rúbrica pot funcionar molt bé. Desavantatge aquest, no? Has de crear rúbriques constantment, però és una qüestió que també cal veure. D'acord, continuo perquè és veritat que el temps vola. Creus que l'alumnat coneix les eines més habituals de traducció automàtica i intel·ligència artificial? En aquest sentit, fins a quin punt creus que el professorat ha d'incloure una guia docent sobre com i per a què usar la traducció automàtica i la IA abans i després de dur a terme activitats de traducció en l'aula? El coneixement de les eines, de les ferramentes, no? Per part de l'alumnat. Jo crec que l'alumnat coneix moltíssimes eines, a vegades més que els professors. La cosa és si l'alumne sap situar-les i contextualitzar-les pel que fa al seu ús, per exemple, en el món professional i fins i tot en el procés d'aprenentatge, en el seu procés d'aprenentatge. Per exemple, per posar un exemple, el DeepL. El DeepL és una eina, un sistema de traducció automàtica que ara ja té aplicacions d'intel·ligència artificial recents, prou recents. Els meus alumnes diuen que és el millor, el que més els agrada i és el que més fan servir. Clar que la coneixen i la fan servir, però no saben, segurament, que és el 70% dels traductors freelancers d'Espanya, vora 70%, fan servir la versió professional de DeepL Pro perquè consideren que és la més segura, la més fiable, la que dona més garanties, etc. Com tampoc potser saben que hi ha altres eines que també estan a disposició i no només el DeepL, és a dir, hi ha vegades que per a certes ferramentes només utilitzen una. Val? Jo el que crec que és important és que el que devem saber és com utilitza l'alumne la tecnologia. És a dir, a vegades és important fer un needs assessment. Està dient, crec que el Richard està dient, però DeepL no inclou el català, efectivament. Clar, és que això pot ser un problema, perquè no totes les ferramentes inclouen totes les llengües. Això és un altre dels reptes que tenim. Val? Aleshores, si ens anem al Google, el Google pot ser sí, però la qualitat no és la mateixa. Aleshores, l'alumne coneix les eines que ha de fer servir perquè les necessita. Aquesta és la idea. I també hem de tindre en compte que, com diu aquí la Sara Martínez, hi ha llengües per les que jo, en el meu cas, l'anglès-castellà, que és el parell de llengües que jo treballo en els meus alumnes, funciona molt bé. Però és veritat que en altres llengües no funciona tan bé. Aleshores, ahí està la feina també del professorat, d'exposar quines eines són, per què, i també fer, doncs això, una bona contrastiva de per a què serveixen unes i altres. Les necessitats, insistix, les necessitats de l'alumne són molt importants, és a dir, què coneix l'alumne, per a què fa servir la tecnologia. Podem fer un qüestionari a principi de curs i demanar-los què coneixen, què no coneixen, si ho han usat, depenent del perfil de l'alumnat, depèn de com siga el grup, pot ser, hi ha eines que ja coneixen i nosaltres no ho sabem. Val? De fet, continua amb DeepL i programes similars, no? Però jo em pregunto si els estudiants que sempre, no?, que s'habituen a passar sempre el text original per un motor de traducció automàtica com DeepL,
És a dir, persones que mai parteixen del text original poden desenvolupar la capacitat de traspassar un text d'un idioma a un altre sense l'ajuda de la tecnologia. En aquest sentit, quines competències hauria de desenvolupar l'estudiantat davant el canvi de paradigma que suposa la intel·ligència, la irrupció de la intel·ligència artificial i els traductors automàtics neuronals? La qüestió de les competències és una qüestió molt important, perquè ara mateix el que s'està parlant molt és d'aquest concepte de l'alfabetització en intel·ligència artificial. No sé si l'heu sentit, és la Artificial Intelligence Literacy and Machine Translation Literacy. Aquest últim és un concepte una mica més nou, no? Però pel que fa a la qüestió de les competències, jo em remitisc al marc de competències que s'està fent servir i que és de referència últimament, que és el de European Masters in Translation, l'EMT, que diu clarament que és molt important que l'alumne pugui tindre totes aquestes habilitats per fer servir, ser capaç de treballar en processos en els que la traducció automàtica està present, ser capaç d'avaluar la traducció que fa la màquina i també de col·laborar en el cas d'altres tipus d'intel·ligència artificial com són els models grans de llengua. Aleshores, jo crec que bàsicament el que hem d'assegurar és que l'alumnat és capaç de prendre les decisions adequades a l'hora d'usar la tecnologia. Això què vol dir? Que han de decidir si la intel·ligència artificial és adequada per a segons quins tipus d'encàrrecs i quina eina s'ha de servir en cada moment. Això és el més important. També desenvolupar l'ull crític, la capacitat d'avaluar correctament els textos del que fa la màquina i després ja augmentar, no? Aquesta idea de traductor augmentat que es parla tant ara, no? Augmentar, diríem, maximitzar la capacitat de l'alumne, perquè quan fa l'ús de la tecnologia perquè pugui ser capaç de col·laborar al màxim amb les eines i treure el major rendiment. Molt bé. Parlàvem abans una mica d'ètica i bé, òbviament la intel·ligència artificial genera dilemes ètics en un gran nombre de fronts, no? Des de l'impacte mediambiental fins a la vulneració dels drets d'autor, passant per la precarització laboral o la homogeneïtzació del discurs i la propagació d'una visió hegemònica plagada de prejudicis. La pregunta genèrica és com podem integrar l'ètica als estudis. El que passa és que tu, que ets investigadora en tecnologies de la traducció i la seva aplicació a la formació de traductors, doncs tens publicacions molt interessants i molt pràctiques, no? De fet, és com vaig reconèixer-te per segon cop. I en aquestes publicacions comparties activitats molt concretes, no? que a mi em van ajudar una mica a pensar com integrar de forma concreta la intel·ligència artificial. Per tant, la pregunta seria, podries compartir amb nosaltres algunes activitats concretes relacionades amb l'ètica? Sí, doncs jo he preparat moltíssimes activitats i les he portades a l'aula. No sé si les puc explicar una mica, no? Et sembla? Les explique o vols que compartisca? No sé, perquè tinc alguna per ahí que he preparat, com vulgueu. En qualsevol cas, jo què prepare? Jo prepare activitats per, diguem, atacar diguem, 2 o 3 fronts principals, que són el front, diguem, més professional, les qüestions de coneixement del mercat. L'alumne ha de conèixer el mercat. Què faig? Faig que els alumnes es descarreguen els informes del sector. Faig que fem exercicis per millorar la comunicació amb el client, per visibilitzar també el que fan els traductors, el valor humà. Això és molt important, que reflexionen sobre què aporta l'humà front el que fa la màquina. També les associacions professionals, cal fer un passeig, mirar què és el que les associacions professionals diuen pel que fa a l'ètica. Després, les qüestions legals, què passa amb la confidencialitat de les dades, què passa amb els drets d'autor, què passa si agafem un text jurídic i el passem per la màquina. Hem de fer servir una eina per anonimitzar les dades?
potser sí. Cal saber que existeixen eines i portar-les a l'aula. I després hi ha les qüestions de caire social, la sostenibilitat mediambiental, la barbaritat d'energia que fa falta per a poder sostindre la intel·ligència artificial. Una cerca en Google, no, en ChatGPT gasta 10 vegades més d'energia que una en Google. Mantindre centres de dades com el que tenim a Barcelona, el Supercomputing Center aquest, que és enorme i que és una meravella. Això té un cost mediambiental molt gran. Els alumnes han de saber totes aquestes coses. I després també la qüestió de la identitat professional. La identitat professional, l'autonomia. De quina manera la intel·ligència artificial doncs està lesionant aquesta autonomia, perquè està fragmentant d'alguna manera els rols del traductor. Està perdent, diguem, el control, per així dir-ho, en alguns casos, no? dels projectes. Bé, no vull enrotllar-me, però això són les qüestions que s'han de portar a l'aula. D'acord. Quin tipus de formació hauríem de rebre els docents per a implementar activitats, dirigir-les i avaluar-les? Doncs és que aquesta és una pregunta difícil de respondre, perquè els docents estem molt agobiants amb moltes obligacions. Però tenim molt clar, jo, d'una recerca que vaig fer, vaig preguntar als professors de la meva facultat sobre precisament la introducció de la intel·ligència artificial i tots tenen clar, el resultat de l'estudi va ser que tots tenen clar que s'ha d'implementar. Aleshores, com podem fer-ho? Jo us explico com ho he fet jo. Molta formació general i específica en intel·ligència artificial, cursos, anar a congressos, molta lectura. Jo, podcasts, perquè, clar, hem de suplir la part tècnica. No necessitem ser enginyers, però hem de suplir aquesta part tècnica. Aleshores, crec que el que val la pena també és que els professors ens unim. Com diem així a València, fem comboi, fem grup i fem grups de treball en projectes d'innovació docent i ens repartim una mica les tasques per poder portar-les endavant, perquè de vegades és impossible. Cada dia que escoltem que les notícies hi ha un nou model d'intel·ligència artificial. Ja coneixíem els models de Meta, d'Open, ara tenim la DeepSeek de la Xina. Vull dir, és que és un no parar. Aleshores, no ens podem veure, no podem deixar que aquesta ona ens prengui per davant. Aleshores, necessitem fer poquet a poquet i, sobretot, amb autoformació i molt de treball, molta xarxa, molt de treball conjunt. Jo crec que aquesta és la via. Totalment d'acord. De fet, jo el que em passa és això també, no? Tinc una formació com molt humanista, no? De caire típic de lletres, no? Com es deia abans, i el que m'està ajudant molt ara mateix són podcasts de divulgació científica i tecnològica, no? Perquè, clar, és això, no? Encara no tenim els coneixements així tan científics. Bé, acabo amb l'última pregunta. Quin futur augures a la nostra professió i als estudis de traducció? Ui, predir el futur és molt difícil. Bé, jo crec que des del punt de vista de l'empresa, de com funciona el mercat, els números diuen que les empreses estan guanyant molts diners i que els nivells de facturació estan altíssims i van en una tendència ascendent, des de fa ja 10 anys o més. Això vol dir que hi ha feina. Clar, la qüestió és si aquesta evolució de la tecnologia no passarà, no restarà valor a la figura del traductor. Aleshores, hauríem de trobar, s'hauria d'intentar trobar una cooperació win-win entre les empreses i els traductors. Perquè, si no, evidentment, la sostenibilitat de la professió pot estar en risc. I clar, és innegable que la professió del traductor és mutant. Els traductors són un poquet uns aliens
Jo també ho era quan traduïa, que anem mutant i anem adaptant-nos, però sí que és cert també que hem d'enfocar la carrera professional d'alguna manera. Els nostres alumnes s'han d'enfocar i és una bona idea fer-ho amb una especialització, és a dir, especialitzar-se. I aquesta especialització requerirà més o menys ús de la tecnologia. No necessàriament tothom ha de fer traducció interactiva en els models de llengua de ChatGPT. És a dir, ara els que es demana són perfils molt versàtils, traductors que puguen editar, que puguen fer creació de continguts, que també facin traducció humana, però no únicament. Aleshores, jo crec que ha de ser una manera... Els alumnes s'han de formar també de manera estratègica i han d'encaminar-se de manera estratègica cap al seu futur. Jo vull que acabar en una nota positiva. Jo penso que feina hi ha i que els estudis de traducció també pense que a poc s'aniran adaptant per introduir, tot i que sempre anem darrere perquè és obvi que no podem estar al pas del que es fa en el sector professional, però s'hauran d'anar adaptant per a poder assegurar aquesta atracció de talent i assegurar el futur dels estudis, evidentment. Perfecte. Jo he acabat amb les meves preguntes. Sí que volia comentar que la Diana ha sigut tan amable de crear un document amb bibliografia i recursos útils per a l'audiència, no? Llavors ho penjaré ara al xat i també que sapigueu que els que ens estareu sentint al futur, no? El que quan veieu l'enregistrament d'aquesta conversa en directe, doncs tindreu la bibliografia al final del vídeo. Per tant, ara crec que hi ha unes quantes preguntes han sorgit al xat. Sí, efectivament. Moltes gràcies, Diana, perquè jo crec que la teva intervenció ha despertat moltes reflexions, ha connectat amb molts interessos de la nostra audiència perquè realment estem en un moment, no dic definitiu, però realment un moment de canvi molt important per la professió. I et trasllado algunes preguntes que han arribat que jo crec que també ens permetran que puguis aprofundir en alguns aspectes que has esmentat i que potser pots ampliar una mica. Per exemple, la primera pregunta connecta la part d'avaluació que heu comentat. Diu, podria una intel·ligència artificial avaluar el treball de l'alumnat, per exemple, del primer any d'un grau? Podria, però també podria enganyar-se. Sí, podria avaluar certs aspectes, però potser no tots. Hem de partir de la base de que la intel·ligència artificial també fa errades. Aleshores, hem de monitoritzar molt bé per a quins usos fem, per a què fem servir la intel·ligència artificial. Per exemple, jo no la faig servir com a avaluació, però sí la faig servir a mena de benchmarking. Aleshores, demana als alumnes que facin traducció humana i després que facin traducció de la màquina i que comparen i contrasten. I l'alumne ja té també una referència. Però donar a la màquina tot el poder per avaluar, doncs, no sé, hauríem d'estudiar. Sí que és veritat que la màquina fa moltes coses i les fa molt bé, però avaluar una traducció pot identificar algunes bones solucions, però potser no les identifica bé, o algunes fa errades, és a dir, la intel·ligència artificial s'equivoca, fa moltes errades. Aleshores, donar tot el poder a la intel·ligència artificial a mi no em sembla bé. El poder té que estar, el control té que estar sempre, ha d'estar en el procés de l'ensenyament, ha d'estar en el professor i en el món professional ha d'estar en el traductor, que és qui ha de prendre el control de la situació i prendre les decisions. No sé si he contestat la pregunta. Jo crec que sí, que s'ha apuntat molt bé unes pistes respecte a aquesta qüestió, molt clares, a més. La següent pregunta es refereix al concepte aquell tradicional en els estudis de traducció de fidelitat. Diu, com creus que la intel·ligència artificial està canviant la manera en què entenem la fidelitat en la traducció?
especialment pel que fa als matisos culturals i les expressions idiomàtiques. Clar, és que la qüestió de fidelitat és una qüestió que jo crec que ha quedat una mica ja sobrepassada, no? En el moment que ja els estudis de traducció caminen cap a altres conceptes més actuals, no? Perquè la traducció no és ja transferir un text d'una llengua cap a una altra i mantindre tots aquests recursos. Per què? Perquè ara mateix el que entra en qüestió i el que es valora també i el que es necessita i demanen les empreses ja no és tant una fidelitat, sinó una adaptació, una transcreació, un canvi, un nivell de qualitat més flexible, per exemple. Val? Aleshores, la fidelitat com a tal, jo penso que és un concepte que ha quedat ja un poquet fora d'òrbita, si voleu. Que això no vol dir que les traduccions que facin els nostres alumnes i futurs professionals hagin de ser fidels i hagin de contindre tot el sentit correcte del text i les característiques principals quan és això el que se demana. Però quan és això, no és això el que es demana, si el que el nostre client necessita és un text desprovist de totes aquestes característiques que té el text original, però que no és el que el client necessita, doncs aquí aquesta qüestió no és rellevant, pense jo. Perfecte. Sí, l'adaptació a l'encàrrec, la funcionalitat de l'encàrrec és el que ha de predominar. No? Una altra pregunta. Considereu que en general fem molt aprenentatge de llengües a les classes de traducció. En part és per això que l'ús de les màquines és tan atractiu per tothom. Considero que és una feblesa dels estudis de grau de traducció. I una altra intervenció que diu que està d'acord amb aquesta i que si s'han de fer canvis en aquest sentit i adaptar-se al nou escenari, probablement implica un canvi en els plans d'estudi. Com ho veus tot això? Jo estic totalment d'acord. De fet, nosaltres estem ara immersos a la Universitat de València en el nostre grau de traducció. També estem remodelant-lo. I una de les coses que està passant és que estem traient llengües per donar protagonisme a la traducció i a les especialitats de la traducció. Estic completament d'acord. Sí, sí. Perfecte. I una altra pregunta. Que això va a l'apartat d'ètica que has comentat també abans, que realment preocupa els estudiants, igual que ens preocupa a tots. No? Com poden els estudiants de traducció controlar l'ús de la intel·ligència artificial per garantir traduccions ètiques i precises? Ja s'ha apuntat alguna cosa abans, no sé si vols afegir alguna més. Doncs el que cal és parlar-los d'ètica i que entenguen el marc normatiu, per exemple. Hi ha una llei de la intel·ligència artificial. L'alumne no pot no conèixer aquesta llei. Aleshores, hem d'explicar les bases ètiques. I això implica portar també l'ètica a l'aula i la seva aplicació. Com? En situacions d'aprenentatge, per exemple. Jo això ho faig molt també. Situació 1, situació 2. I poses un aprenentatge també, si voleu, basat en problemes. Deixes d'un problema ètic relacionat amb la traducció, crees una situació que pot ser més o més connectada amb la realitat, intentem que siga el més connectada possible, i després crees una sèrie d'activitats perquè l'alumne sàpiga quin és el marc normatiu. Consulte les guies, per exemple, de la UNESCO, pel que fa a l'ús de la intel·ligència artificial. També n'hi ha una del Ministeri, que és més general, però també és molt important. Aleshores, amb totes aquestes eines, l'alumnat està més capacitat per prendre les decisions correctes. Però hem de tornar als orígens, hem de tornar a parlar de l'ètica, perquè sempre ha estat ahí. És veritat que en l'ús de les memòries de traducció, també l'ètica, les qüestions de la propietat, de les dades, etc. Sempre se n'ha parlat molt, però ara sembla com que s'està parlant molt. És molt més important perquè la inversió és encara més.
I sobretot el que jo trobo és que l'alumne el que ha de ser molt conscient és del risc. Ha de fer un risk assessment, una valoració del risc molt important i saber on queda la posició del traductor a l'hora de fer servir la intel·ligència artificial i segons quines eines i en quin context. S'ha de veure, però s'ha de portar a l'aula i els alumnes han de conèixer el marc normatiu, els usos que es fan, els abusos que es fan, també. És a dir, també hem de poder il·lustrar els alumnes amb coses que es fan malament en el sector. L'abús per exemple, jo el que es posa són exemples d'anuncis que veig que capte per ahí, de l'IKEA de las traducciones, mándanos tu traducción que te la traducimos en un minuto. Coses d'aquestes que jo enganxe, després el juego del calamar, el que va passar, tot l'enrenou que va haver, que també porta a l'aula totes les impressions que hi ha a Twitter, de les associacions. Tot això crea un ambient, crea com un aprenentatge continu que fa que l'alumne sàpiga on col·locar-se. A l'hora de la veritat, l'ètica és una qüestió personal, penso jo. Aleshores, també són molts els aspectes que estan presents, però s'ha de portar a l'aula. Totalment. Després tenim més que una pregunta, és un comentari que ens fa la Marina i que realment comença dient jo em presento voluntària a fer comboi. El món acadèmic no pot obviar el que passa al món real. Si sempre anem a remolc del món professional, ja anem tard. Assolir uns criteris formals, humans o tradicionals s'ha de poder combinar amb el vessant més tecnològic i amb la realitat del mercat. Potser en els primers cursos, però sí abans de sortir al món laboral. Què et sembla? Totalment d'acord, però això no sempre és possible perquè la realitat s'imposa. Jo també ho haig de dir. Això teòricament estaria molt bé, però la velocitat que tenen les universitats per implementar totes aquestes solucions no és la mateixa. Què podem fer els professors? Doncs posar la nostra part i fer molta innovació docent en aquestes tecnologies, etcètera. Jo crec que s'està fent un esforç en general, perquè els graus de traducció s'estan remodelant i s'està donant pas també, s'està introduint molt cada vegada més la tecnologia. Però sí, jo estic completament d'acord. És a dir, els estudis de traducció han de mirar cap a fora, no per satisfer els interessos de les empreses, no. Això tampoc. És a dir, no ens enganyem. Nosaltres no formem estudiants només per a que les empreses guanyen diners. La veritat és aquesta. Formem persones amb una capacitat crítica que siguin capaços d'establir-se en el món laboral i tinguin una capacitat de decidir i prendre les millors decisions. Aquesta és la idea. Aleshores, clar, la tecnologia ho envaeix tot, sí, però també hi ha lloc per a perfils que encara fan traducció més creativa, parlar de la literatura. És a dir, això mai no deixarà d'existir. Tampoc ens hem de deixar portar i posar-ho tot al mateix calaix. No sé, cal una reflexió serena en aquest sentit. Perfecte. Doncs aquestes són les preguntes que han arribat. Si no hi ha una de darrera hora, que en principi no està arribant, doncs podem tancar aquí aquesta conversa. Et donem novament les gràcies perquè el tema, repeteixo, és un tema que ens interessa moltíssim. Alumnes, professorat, indústria de la traducció i òbviament, aquesta preocupació que hi ha per com serà el futur de la traducció a partir d'aquí, que el futur és demà passat, no? Vull dir que realment estem en aquest món en canvis rapidíssims. Moltíssimes gràcies, per tant, i recordeu que ens trobarem una altra vegada el dia 29 d'abril a les 7 hora peninsular amb Maria Garcia i Gemma Delgar, una altra vegada per parlar de tecnologies de la llengua, d'intel·ligència artificial i ensenyament de llengües. És una càpsula complementària de la d'avui. Doncs moltes gràcies al públic assistent
i tanquem aquí la sessió.